Aitor, hem de provar o com està el tema? Estem de puta mare. Buah. Increïble. Pues, vale, si fantàstic. He de comentar una cosa, és Norman o Norman? Norman, Norman. Norman. Vale, ho sabia, però volia assegurar-me d'això. No, ara dirà, ja Norman, van, merda, ja veuré si tot el programa. Quan Norman Riquelme, anava a dir. No, però... més Norman que tinc. Vale, prou. If you tell me that you love football and you don't love Barcelona, you have a problem. No entiendo que estén todo el rato detrás de una pelota, que les den una pelota a cada uno y que dejen de tocar los cojones, socias. ¡Están pasando cosas! Desobediència Cruifista, un podcast d'extrems oberts i de pressió alta. Bona tarda o bon vespre. I a l'abril, aigües mil. Toca actualitzar el refranyer o toca mudar-se de planeta perquè no, no plou. Feliç Setmana Santa a tothom. Per alguns més curta que per d'altres, parlant en termes de dies festius i de vacances, el descans entre el segon i el tercer trimestre que només ve a recordar que queda la hòstia per l'estiu. Un estiu que per molta ànsia de solet, piscina, platja o riu serà insuportable. Nosaltres encara no marxem de vacances i avui hem decidit aparcar el futbol en doble fila, perquè venim amb un convidat que ens il·luminarà i ens donarà totes les claus per aprendre i entendre una miqueta més sobre la Fórmula 1. Un esport on vas en cotxe, per tant ja es podria discutir el tema esport, però que veient els colls d'aquells que hi competeixen, entens que potser una mica d'esport sí que hi ha. I per sort de mi, compto com sempre amb el Meller, posant espalmetes per la 33, el Massaguer, comprant ja el palmó per celebrar l'Europa League del United, ojo aquí perquè ho estic intentant agafar, i el Núria, organitzant els preparatius per la processó en honor a Déu, és a dir, a Messi, del diumenge que ve. Us parlo jo, Pau Balada, i aprofito avui per saludar a l'Aitor, que avui comandarà aquesta hora amb el DRS activat, el KERS, els pneumàtics tous i tota la parafernàlia que faci falta per donar-vos aquesta hora d'absolut rigor i veracitat. Dit això, auba, comencem. No sense abans testejar i posar a prova el nostre convidat d'avui. Com diria Antonio Lobato, oigamos como suenan las ruedas, Norman López. Benvinguts al Centre d'Anàlisi Psicotecnofutbolístic de Desobediència Cruifista. L'espai on tractarem de conèixer les conductes i emocions de la persona que avui ens acompanya envers el món del futbol. El nostre convidat d'avui es diu Norman, és retransmissor en línia i creador de contingut digital a català Twitch i un bon dia va decidir que era una bona idea venir de convidat a Desobediència Cruifista. És Norman, no Norman. Ell es presenta de la següent manera. Tinc 27 anys, vaig néixer i visc al Bages, sóc streamer en català, especialitzat en videojocs de Sim Racing, ho he dit bé? Sim Racing, que és com de curses de cotxes però de mentida. Parlo de Fórmula 1 al meu podcast Bandera Blava, que dura més que les curses reals. L'altre dia el Twitch d'Eufòria em va superar en followers i van eliminar la meva concursant preferida. Comença el test. Quin és el teu primer record de la Fórmula 1? És el Gran Premi de Imola 2005, Alonso Schumacher. Quina edat tenies? Doncs 9 anys. Tens 27, en tenies 9, si l'estem. Tesos. El millor pilot de la història de la Fórmula 1. Michael Schumacher. Quin és el teu equip de Fórmula preferit, 1 preferit i per què? Haas. Perquè és un equip mediocre i una mica intenta, falla... Bueno, una mica història de la meva vida. Val. Norman, el mejor en curva. Verstappen. El mejor en mojado. Stroll. Ah, ok. És que m'està dient noms que... Jo vull vinc a aprendre. Què és el DRS? El DRS és l'obertura de l'aleró de darrere. Vale, i per què serveix? Perquè el cotxe s'agafi menys a terra i per tant corri més. Això és com el rebufo del Mario Kart? No, el rebuf és el rebuf. Ah, hi ha un concepte. I el rebuf també és el rebuf. Vale, poc a poc. Què és un gap? Gap, l'espai entre un cotxe i un altre. Vale. Què és la cooperativa Jedi? Ah, doncs on treballo jo. I de què treballes allà? Doncs és una productora i agència de comunicació i em dedico doncs a fer contingut. Molt bé. Sabem que part del teu sou ve de la creació de contingut en català. En general, quin futur veus sobre el consum i la creació d'aquest tipus de contingut fet en català? Pues espero que cada vegada millor. La veritat, jo crec que el consum cada vegada és major i la creació cada vegada és de més qualitat. Canviaries d'idioma si tinguessis la garantia de que podries guanyar més diners?
No. 50.000 euros? No. Ets l'streamer català amb més seguidors només per darrere Eufòria? Això és així? Bueno, com a streamer, diguem, Eufòria, clar, és un programa, clar. I això, sí, el segon canal, sí. Vale, és que ho he trobat això a Wikipedia. Ah, no, això m'ho has dit tu i també totes altres coses a Wikipedia. 5K de followers a Twitch. 10. 10K? 10. A la Wikipedia deia 5? No ho sé, potser m'he equivocat. Ah, s'ha de canviar, I el teu Twitter, no, posa 10, posa... Sí, sí, són 10, són 10. Periodista. Periodisme. I per acabar la frase, la vida és una lenteja. O la tomes o la dejas. Vale, pues amb això acabem el test. Acaba't el test. Ara sí, acabem el test. Què tal, Norma? Benvingut. Jo sí que ho dic bé, perquè quedi constància. Demano disculpes, per tot en general, pel test. Ha estat la millor intro. La millor intro que s'han fet en aquestes dues temporades és la que ha fet el Balada fa una estona, però que és per gravar-la i escoltar-la setmanalment, i després ha vingut seguit del pitjor test que s'ha fet un convidat, cometent errors des del principi. És que has pogut arribar i moldre, i m'he vist superat per totes bandes, una mica no. Com el Pine ahir, no? Exacte, molt bé. Bona matada. Molt bé. Molt bona referència. Ha tirat el triple, aviam si... Jo vull vinga a aprendre. Però has estudiat una mica. Sí, he fet esforços. Bé, és el més important. Context ràpid, quantes curses de Fórmula 1 has vist a la teva vida, Adrià Lúria? 3 o 4. Quines? La d'ahir. No, ni de conya. Destacados. Amor del Cristiano. Ha caigut el Cristiano Ronaldo en directe, però bueno, és també una metàfora de la seva carrera. Em sembla perfecte que hagi passat això. I vaig mirar-la ahir per primera vegada, però Destacados de Dazón, Val. 30 minuts. Home, joder, més del que he vist jo només he vist el resum de 10 minuts. No, és... De la d'ahir. No, benvingut, estàs bé, Norma. Fantàstic. No, perfecte. Fantàstic, estic perfectament bé. Per cert, jo vinc molt preparat, m'he vist tota la cursa i m'he escoltat el podcast sencer de Bandera Blava. No m'ho crec. Primera hora i quart, totalment concentrat i disfrutant-lo. Segona mitja hora, dormint la siesta tranquil·lament. Però escolta, però és perfecte, com a format funciona. Voleu matisar alguna cosa amb el test? Ho dic perquè jo sí, però és a partir d'un tema que vindrà a continuació. Per tant, si us sembla, jo tiro pel dret. Tira. Perfecte, doncs volíem parlar una mica de tu, del tema Twitch, abans, off the record, és un terme radiofònic, per això m'agrada utilitzar-lo, ens has dit que no hi ha hagut un boom al teu canal de Twitch, no tot ha estat molt, molt progressiu, però anant als inicis, tu quan vas començar, tu sabies que tot el contingut que volies fer aniria enfocat al motor, més concretament Fórmula 1, videojocs, o va ser una taula rasa i anem a veure què hi ha aquí? No, que anava a ser de videojocs segur, però vaig començar per... Bueno, diguem, el catalitzador de tot plegat va ser durant la pandèmia, sí. I el Frankfurt del costat de casa meva, òbviament estava xapat i va organitzar un torneig de Fortnite i els vaig dir, escolta, hi ha algú que això us ho narri? Jo vinc del món de la narració esportiva. Hòstia. I tal, i tampoc jugava a Fortnite, jo, però vaig dir, tampoc serà gaire diferent que narrar el bàsquet, no? Oi que no. No, és el mateix, narrar un partit de Fortnite. I vaig començar així, doncs vaig narrar Fortnite i doncs la gent se'ns apuntava a saco, teníem pics d'audiència bastant importants en català i el Frankfurt per sort va tornar a vendre Frankfurt i jo doncs vaig seguir fent contingut i vaig deixar el Fortnite. Clar, i pregunta, i els participants eren tots clients del Frankfurt? No. Que va, hi havia gent de tot arreu, d'Andorra i no sé què, a més, gent que, clar, no havia anat mai al Frankfurt i que després... passava per Manresa i deia, pues anem a dinar allà. Per tant, la promo va funcionar. S'ha convertit com una mica el Terrat, doncs la productora de contingut de Catalunya ara és un Frankfurt que durant la pandèmia va organitzar. Compte aquí, Una cosa, Norman, tu tens un parell de clips molt bons a Twitter. Ah, sí? Sí. Un és, crec que vas representar Andorra en un torneig de Fórmula 1 i hi havia gent molt gran amb molts viewers i tu la teva primera intervenció... no sé si és una cagada o és un... ets tu cantant o ets una cosa així. Sí, perquè bueno, era un torneig de streamers per països i bueno, l'organitzava un streamer amb el Photoracer, que tenim molt bona relació, i clar, dèiem, aviam com podem encabir aquí la comunitat catalanoparlant d'alguna forma sense que se'ns enfadin gaire. I llavors vam utilitzar aquesta fórmula. Jo anava de company d'equip amb els de Flash FM i bueno, la primera intervenció que faig davant de streamers que tenien desenes de milers de persones va ser doncs, quan van cridar el nom d'Andorra. Jo vaig començar a cridar fortíssim i bueno, la gent es va espantar una miqueta. Aquest és un, i l'altre és un tio que et va donar bits. Estaves jugant a Sim Racing de Camionero. Bits és com...
subscripcions... Són com cèntims, sí. Un bit és un cèntim. I, vale. I li van fotre una cançó als 40 principales dient que, bueno, que el Norman estava fent un viatge... Tu estaves escoltant 40 principales. Els 40 clàssic. 40 clàssic. Que és el bo. Perquè estaves amb Sim Racing amb un camió. Sí, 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 estava conduint un camió per Alemanya amb un joc, amb una gorra i no sé què, i una armilla i tal... I això, hi havia un del chat que va trucar als 240 Clàssic i va dir ponme la de Infinity 2008, un saludo a los camioneros y a Norman, no sé què, que està en Alemanya. I jo, que a casa meva allà. Hòstia, soy jo, sí, sí, s'està sí. referint a mi. Sí, sí, sí. Meravellós. Van dedicar-te una cançó pensant que estaves comint un camió a Alemanya. Va ser increïble. Això és increïble. Magnífic. Jo ho posaria al currículum. Ara sí que vull anar a allò que volia matisar del test, i és... el futur del panorama de Twitch a Catalunya, i més concretament en català, perquè tu pots estar a casa teva i fer un idioma que et peti, i viceversa. Tu com veus aquest futur? És a dir, hi haurà un creixement, hi haurà noms... Es farà més lloc, Twitch a Catalunya? És que hi ha tot l'espai per omplir. És a dir, el que crec és que la gent no està acabant d'entendre, i les marques sobretot, de que fer les coses en català és un target ja de per si, i molt més geolocalitzat, i crec que les marques encara no han acabat d'entendre que... I òbviament has de tenir números, no? Si et veu una persona, doncs, escolta, igual la publicitat no funcionarà, o les promocions, o això. Però si tens, encara que no sigui gaire gent, però és fidel, al final tu el que els ensenyes, el que expliquis, el que fas, el que promociones, doncs arribarà molt més, i a més en un sector molt geolocalitzat al món. Per tant, jo crec que falta... moltíssim camí per omplir encara. El format de podcast té encaix a Twitch? No, oi? És sí. Més, sí. No és sí. Un altre tipus de consum més d'això de streaming, de videojocs? Però cada vegada més hi ha podcasts que s'estan sí. fent a Twitch. El que passa és que Twitch demana com molta constància, molt contingut constantment. Constància, aquí en tenim moltíssima. Setmanalment, una hora a la setmana, aquí no fallem. Sí. Què ens falta per poder estar a Twitch? Potser llums LED. Sí, i de colors. I fer dos dies a la setmana almenys? O... Sí, jo crec que sí. Jo crec que són dos dies. Què vol dir que demanen regularitat? L'algoritme, bueno, sí, exacte. No? Si no t'abandonen, et marginen. Clar, no, i al final... Sí, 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 bàsicament. És vale. dir, si no fas directes, no surts allà, no surts al lateral. A més, ara ho han modificat i ja no surts per ordre de visites, sinó que surt... per ordre de consum i, bueno, al final... Black Mirror, una mica fa por això, perquè estàs sí. obligat a... Tu sents aquesta pressió, Norman? No, jo tinc la sort de que no, perquè, diguem, com que jo treballo... És a dir, a mi una visita més, una visita menys, una subscripció més o menys, no m'afecta a final de mes, tinc una estabilitat, mm-hmm. fa que no visqui amb aquesta pressió, però, òbviament, que, i més abans, de, hosti, m'han baixat les visites, què estic fent malament, què està passant... És el tema de la creació de contingut, i sobretot a Twitch... mentalment és molt esgotador. I ja sent tu sol, també. Sí, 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 sí per això. Resum, que no ho fem. No, jo no he dit això. No, jo ho deia per lo de mentalment esgotador. Val. No, Twitch demana constància. Twitch és la jefa de l'Adrià. Sí, sí. Guai, per això estic contractat. Doncs, si us sembla, entrem en matèria i, com que ja que has vingut tu, només faltaria. Ah, anem a parlar de la darrera cursa de Fórmula 1, Gran Premi d'Austràlia. Això vol dir que tocava matina o aguantar despert fins a les 7 del matí per veure'l. Sencer, no el resument en diferit. Bueno, podies veure en diferit i sense saber què havia passat, que és el que vaig fer. Això també és veritat. Victòria per Verstappen, segon Hamilton i tercer Fernando Alonso. Els entesos, perquè jo no ho soc, ja ho confesso. Em podeu fer una breu anàlisi de la cursa? Tu, Norman, que ràpidament... Sí. Clar, bueno, estàs dient que et faci un resum, un tio que el seu resum ha sigut una hora 45, això. Que sigui ràpid. De l'hora 45. Què destacaria? De l'hora 45? De l'hora 45, vale, no, vaig jo a Filaprim. El circuit va ser un, diguéssim, un gran premi molt accidentat. Té a veure molt. El circuit? Sí, sí, bueno, Albert Park és un circuit que hauria de ser el primer de la temporada cada any, i és el tercer per un tema de petrodòlars, bàsicament. Però, bueno, aquestes matinades sempre estan bé. És un circuit que habitualment és suporífer. Suporífer. Què vol dir això? Que te dorms. Sí? Sí, sí, és un circuit avorridíssim. Avorridíssim. El que passa és que aquest any han posat una zona més de DRS, val? Mm-hmm. I llavors ha fet que els cotxes es puguin seguir de molt més a prop i que hi hagi molt més merder. Ara bé, és un circuit que no degrada el pneumàtic. Per tant, si no hi hagués hagut accidents, hagués sigut una cursa horrible. Horrible. No hagués passat res, o gairebé res. Però com que Leclerc a la primera volta
ja va tenir un accident, després Albon va tenir un accident, bandera vermella, és a dir, que s'atura la cursa. Estic de tant ser, ho esteu allà. No, no, ho pillo tot. Molt didàctic, molt didàctic. Ho he vist, no hi ha toc un descendent cap a mi, si cal, em treus galetes i m'ho expliques amb galetes. I jo sóc tot orelles. Em vaig fixar que la recta de sortida és curta, no? Sí. D'aquest circuit? Bueno, igual fa un quilòmetre, però... És curta. Però en comparació a les sí, altres? No, sí, deu ser de 700-800 metres. Vale. Sí, sí, sí. Una observació que potser sí, sí. No sé, se'n va bueno, fer curt. No? Total, que les hòsties, els accidents i les banderes vermelles són el que van fer emocionant el Gran Premi. Doncs va valdre la pena, llavors. Zero... Com a la Fórmula 1 en general. No, ja, vull dir que, així, no? Que... Van a zero parades, no, Austràlia? Sí, bueno, n'han de fer una obligatòria. Bueno, que s'ha de canviar, de canviar però paren, paren perquè és la... Però si no, no... Podríem fer-les sense parar. Sí. El pneumàtic dur arriba de principi a final. De fet, Albon l'any passat va sortir amb el pneumàtic dur i va parar l'última volta, però perquè estava obligat per reglament, si no quedava desqualificat. Per tant, sí, sí, és una cursa que no t'agrada gens. Acabes de treure un tema que a mi em preocupa molt, i és pneumàtics tous, durs i mixtos, no sé si n'hi ha. Durs, intermitjos i de full wet. Sí. Què passa amb això? Què? Si portes durs, mira, el meu sentit comú em diu que tens menys adherència, sí, però pots arribar a anar més ràpid. No, arribes més lluny, diguem. T'agrada menys. Exacte. Vale. El tou és més ràpid, s'agafa més, però t'agrada molt més. I el mig, doncs pues, mig. El tou va de vermell, val? Perquè això abans no hi era. Ara, el tou té una línia vermella. El mig va de color groc i el dur va blanc. Molt bé. Tu per una Honda SH125, quin recomanaries? Per Barcelona. Slicks no... Bueno, slicks, ara que no plou, podries ficar pneumàtics d'aquests de sec. Però no sé, no, un tou, no, Barcelona? Sí, bueno, es pot anar a 30, ja no es pot córrer. Però... I quina és la raó de ser d'aquest canvi de pneumàtic obligatori? Per què no poden córrer tota la carrera amb el magistrat? Perquè si no seria suporífer, també. Clar, perquè necessiten incentius per fer-ho emocionar. La fórmula funciona una mica així. Vale. És un esport que es cuina foc lent. És a dir, jo quan t'he dit que vaig veure un highlight de 30 minuts, tu per dins has pensat, puto desgraciat, és la pitjor forma de veure Fórmula 1, la Fórmula 1 és un procés lent, és com una pel·li de Tarantino... Sí, oi? Sí, la Fórmula 1 acostuma... És a dir, és un esport que és aleatori, és a dir, té un punt d'aleatorietat, vale, que el fa especial, perquè en qualsevol moment pot passar qualsevol cosa. I és el que va passar aquest cap de setmana, que al final va haver-hi accidents en moments molt estranys de la cursa, que van fer que una cursa que estava ja destinada a acabar sense cap sorpresa, doncs que tinguéssim una sortida on es va accidentar absolutament tothom a la graella, i on Sainz es va portar posat a Alonso, i una mica més vivim allà que acaben tres pilots a la cursa. Clar, jo el que veig en la gent molt fan de la Fórmula 1 és que teniu molt distingits els moments èpics, perquè realment, com que no són constants, segurament els viviu més. I això està bé, perquè amb el futbol una mica també passa això, que ara es diu, no, ara les noves fornades generacions aguantaran 90 minuts... Hi ha un rato a la boca, una cosa és el futbol i l'altra és la Kings League, i de la mateixa manera una cosa és els karts amb els teus amics quan vas d'excursió i l'altra és la Fórmula 1. Que divertit és, sí, no? Sí, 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 és molt divertit, els karts, però passen moltes coses i ningú recordarà la teva cursa que un dia... És car, eh? Molt. Sí, perquè això ho diu, molt, ja ho molt, diu molt. El mateix... Estem baixant molt. Però bueno, molt. Anem de baix. El nivell baix és el meu als karts. O sigui, us juro que sóc la pitjor persona... No, sóc dolentíssim. Jo no he acabat mai una cursa de karts perquè vomito. O sigui, em marejo molt. Ja no va en broma, eh? Però la primera vegada vaig vomitar dins... O sigui, no va en broma, que vaig vomitar en el casc, però perquè em van convidar a anar als karts a una festa d'aniversari. Estava molt ocupat, jo havia de tenir amics, no li podia fer aquesta putada al xaval perquè al final els seus pares m'estaven pagant la cursa i tal. Hòstia. I dic, no m'estaré marejant tant, no vomitant. Vaig pagar una trallada així i després ho vaig tornar a intentar. És traumàtic això. Sí, no, fatal. Crec, clar, que és la primera persona que conec que ha vomitat amb karts, eh? Doncs m'ha passat. No provis la realitat virtual, eh? No vagis a PortAventura. No, jo a PortAventura al tren de la mina, vaig pujar al Furiosbaco, després vaig fer... Estampida. No, una merda que era molt fluixeta. El tren de la mina, vaig marejar. Bueno, mare de Déu. Anem de baix a dalt, perquè vull parlar una mica del podi, concretament del tercer lloc, i és que és el tercer consecutiu d'Alonso. Quina casualitat, tercer consecutiu. Quan arribarà la 33? Tercer, ja arriba. Podi, P3, i a més tercer consecutiu. Com que 33? Això fa molta por. Com que 33? Però arribarà o no? Sí. No, sí, arribarà. Sí, perquè ara venen, ara venen Monaco. Millores. Aquí tinc informació confidencial @nanosexo. Venen millores, Imola. Imola?
No, ara toca fer ballant que hi ha la recta més llarga Baku, del Mundial. Baku. Però hi ha una pausa, no, ara? Sí, un mes. Perdó, es veu que tant a Baku com a Imola, Aston Martin portarà millores i noves peces i sí. A partir d'aquí... Però no serà l'únic equip que portarà millores. Jo s'ha escapat una mica. Una cosa, jo soc membre de PAN, membre de PAN, que és la plataforma d'afectados por nanosexo. És una compte de Twitter que és boníssima. Que és memintio, no? Que, sí, que si està tot el dia fotent-se amb el puto nanosexo. Quina farsa el plan. O sigui, parlem amb algú que en sap. Quina farsa. Perdó, però és veritat. O sigui, l'any passat, teòricament, estàvem tots Alonso tornarà. I què està passant? Aquest any va ser un fracàs. Però el plan va ser un fracàs. El plan va ser que fracassés el projecte amb el Pini marxar d'allà el abans possible. Estàs veient que cop les exigències són menors. Clar, el plan era guanyar el Mundial. Ara la missió és guanyar una cursa i el següent que serà arrencar la... Que serà el, no, que, però... Esteu parlant del primer pilot després de Red Bull, o sigui que una mica que sí, de, però que de, estic de respecte. Que l'any passat... No parlo així de Messi en la vida. No he defensat el Messi en la vida. És que adoro l'Onso, no sou conscients del que em cau aquell home. Tu ets l'oncista ara mateix, Norman? No, és que jo tu, jo ho era. Perquè és demòcrata, és demòcrata. Jo era molt. Jo quan vaig començar a mirar la Fórmula 1 era l'oncista, el que passa és que amb els anys pues m'he acabat mirant amb crispetes la Fórmula 1 i me la miro amb absoluta, diguem, no anava a dir indiferència, no al revés, és a dir, no hi ha fanatisme. Et cau malament, Alonso, pots dir. No. Ets de Manresa i el procés ha calat fons. No pot ser que no siguis de ningú. Aquí el Pou ens diria que no hi ha periodistes de no bufanda, hi ha periodistes de bufanda i tu ets un comunicador. Sí. Jo la meva bufanda és la Fórmula 1, la Fórmula 1. Hòstia, però això és el que diria un Manolo Lama. Quasi, si fa no fa. No. O sigui, tu no ets ni de dretes ni d'esquerres. Vull que guanyi. O sigui, ara mateix no vull que guanyi Max Verstappen. O sigui, mai vull, i l'any que quan dominava Mercedes no volia que guanyés Mercedes. I si l'Alonso guanyés tot, doncs no vull que l'Alonso guanyi. O sigui, vaig en contra del que guanya. Hi ha una frustració una mica. Per això vaig amb Haas, perquè no arriba mai. I el dia que guanyi Haas? No, perquè no arriba mai. Llavors, la felicitat és el camí. Va, no n'arribes. M'agrada aquest missatge. A mi també m'agrada. És el com, no el què. Dir que guanyi Haas és com dir que guanyi l'Espanyol o... Poca broma que Haas li han robat el podi aquest cap de setmana. Epa! Li han robat el podi? Això m'ho has d'explicar. Això en els 40 minuts que tu vas veure no ho explicaven. No ben bé, però si Gasly no s'hagués emportat per davant Ocon... Hulkenberg, és a dir, Haas, hagués fet el primer podi de la història. Hòstia. I avui estaria aquí amb calçotets. Gràcies a Déu que això no va passar. Exacte. I va Fernando Alonso. Exacte. La posició. Anant una miqueta més a la temporada global de la Fórmula 1 i també a l'esport en general, jo tinc diverses preguntes que, hòstia, m'han rondant el cap, perquè jo era un fan de petit de la Fórmula 1, però hi ha un dubte que em ronda molt pel cap i és de l'equip d'enginyers d'una escuderia, tots els membres i els pilots, entenc que hi ha algú té més mèrit que un altre. Doncs quin tant percent de mèrit té l'equip d'enginyers i l'escuderia en general respecte als dels pilots a l'hora de guanyar? 80%. Pels enginyers sí, i l'escuderia, bueno, eh? Sí, gent que en sap. 80%. Sí, s'ha llistat com aproximadament un 80% és el cotxe. Val. I un 20% és el pilot. Sí, però aquell 20% ha de ser... Clar. Bueno, no pots fallar. Joder, clar, no. Quina pressió, I no estic dient que sigui fàcil, eh? Ni molt menys, és a dir, la qüestió no és que és fàcil... O sigui, el cotxe és el més important. Val. En un 80%, tu si ets molt bo però tens un cotxe que és lent, posa-t'hi fulles, vull dir, no faràs res. Però clar, si ets molt ràpid, si el cotxe és molt ràpid però no ets tan bo, Checo Pérez, pues no. No és tan bo Checo Pérez. Sense, o sigui, quin pilot no actualment de la Fórmula 1 no guanyaria el campionat del món amb el Red Bull si fos l'únic pilot que porta aquell cotxe, que és un avió, que és un Red Bull? Hòstia, quin pilot no guanyaria un Mundial amb les condicions? Una pregunta pel test, aquesta l'hagués hagut de fer. És molt difícil. És a dir, un sol pilot a Red Bull, jo en tinc un. I aquell pilot no guanyaria el jo Mundial. Jo en tinc un. Carlos Sainz. Carlos Sainz o Lance Stroll no guanyaria. No guanyaria Yuki Tsunoda. Ojo, Stroll podria guanyar-lo, eh? No. Hòstia, no. Però podem jugar un joc? Leclerc, perquè és gafet. Molt breu. Sí. En algun moment, juguem. En algun moment del podcast, deixa anar algun nom d'algun conductor, d'algun pilot inventat. I aquests els entesos, tu t'has... No, jo em desmarco. Perquè tu ets entès de Fórmula 1. Bueno, no. L'entès també de Fórmula 1, Álvaro Massaguer, haurà d'adivinar, de dir, ei, t'hem pillat. No diem res nosaltres. Pilot actual o antic? No, ell dirà un nom inventat. Val. I tu hauràs de dir que aquest no existeix. Ok. Vale? Ja. Ara el tindrem concentrat tanca els ulls. Concentrat, l'he d'escoltar atentament. I tornant al que és l'esport com a tal,
creus que és un esport d'equip? Jo ho pregunto més que res perquè alguna vegada s'han vist individualitats que van en contra de les instruccions que dona l'equip, no? Com per exemple, anar a marcar la millor marca i l'equip et diu, frena, i l'altre, tu madre. No li diuen així, però quasi. A vegades. Però és d'equip l'esport. És un esport d'equip. Sí. El que passa és que els pilots pues, són gent... Subnormals? No, unes divas. No, és que jo els entenc. Sí, jo els entenc, tio. Individualistes, egoistes. No, però qui et paga és l'equip i, ja, bueno. I el que et paga milions a final d'any, és a dir, el que determina el que ingressarà l'equip a final d'any és la posició al Mundial de Constructors. El de pilots no determina la pasta que reben els equips. Per en sèrio? Hòstia, sí, primera notícia. Sí. O sigui, cada primer o cada segon o cada nové o desè és una barbaritat de milions de diferència. Hòstia. I... no el Mundial de Pilots, el Mundial de Pilots està allà. Llavors, és un esport d'equip, perquè al final la distribució de diners es reparteix en això. El que passa és que els equips són... ai, els pilots són en general uns consentits i una mica mimats. Hòstia. I se'ls hi permet una mica tot. Joder. Però perquè és el seu background, no? O sigui, són el 80% de la no sé com es diu en català, però de graella, sí, de la graella, són nens molt, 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 molt rics que tota la vida han tingut el que han volgut i han arribat on estan, sí, gràcies a tenir molts, sí, sí, molts, molts calés. Sí, sí. Pregunta, un pobre pot arribar a ser pilot de Fórmula 1? Ni de bona conya. Pregunta. Ni de periodista, conya. Quin periodista. Ni de conya. Vale. No, és boníssima la pregunta. Ni de conya. Però ni a la F2, ni a la F3... ni a karting, és a dir, són s'està intentant, obrir una mica un forat, però és gairebé impossible. És a dir, Alonso sí que et ve d'una família una mica més humil, o Hamilton també, però són casos tan excepcionals que no d'aquí no el seu comportament, potser, el tarannà del pilot de Fórmula 1. Sí, però no sí, són però... classe baixa, cap dels dos, o sigui, perquè al final has de tenir una família que et compri un kart, que no és barat, i que et portin als llocs i si quan comences a fer resultat et paguen viatges, etc. Però comprar un kart i a la primera temporada que te la pagues tot a tu... I fins i tot després, necessites inversors. A la F3, a la F2, necessites... Em sembla que és 1,5 milions, 2 milions per temporada. Sí, i fins i tot a màxim nivell. Fernando Alonso, jo us puc parlar del Fórmula 1 que jo conec, que és la de fa 10 anys. Fernando Alonso fitxa per Ferrari quan Banco Santander entra a patrocinar Ferrari pagant més de 200 milions d'euros. Vull dir que fins i tot al nivell de Fórmula 1 depèn molt de la inversió que tinguis darrere. I el, com es diu, el rus, que ja no està? Mazepin. El Mazepin, el seu pare va fotre... molts diners a Haas. Sí. Però molts diners. O, bueno, i Aston Martin és del pare de Lance Stroll, vull dir que... Colló, l'Stroll aquest... Sí, clar, té el seu pare com a jefe. No. Em sembla increïble. El contrari al futbol, al final. Perquè realment sí. és estrany trobar casos de jugadors rics. Això pot ser una racista, però tu dones un cotxe a un nano de Badia, del Vallès... No, és veritat. O classista, no, potser no racista. No sé, jo, Pau. Segur. Però que vull dir, hi ha gent, vull dir no que... No seré jo, no? No seré jo que ho digui. És una conversa complicada, però jo he vist gent conduir per zona hermètica de Sabadell pel polígon, que tu li dones allò, un cotxe, un Haas, i et guanya el Mundial. Serien les faveles del Brasil, però portat a la exacte. Fórmula 1, no? Que maco el paral·lelisme. Acabem de dir faveles de Brasil a zona hermètica de Sabadell. Bueno. Que vinguin. Les comparacions són odioses. Ja veurem. Jo estic molt sorprès, Lúria, pels deures que has fet, tio. Sí, perquè sí. Has dit que has vist la cursa? Jo compro, sí. Que hagis vist els 30 minuts de Dazn per informar-te i què has vist? Què n'has tret d'això? Doncs mira, jo crec que la millor forma amb la qual us puc explicar això és en forma de crònica. Bueno. Així que, sisplau, posem la música perquè ve una crònica. Una crònica que es diu Desconnexió sobre rodes, crònica sobre la recerca de nous estímuls que es desmarquin de la immediatesa de les coses, els monopolis dels mercats, el consum i altres cànons capitalistes. I ara hora que es parlés d'això. Em trobava a la Cerdanya, ajegut a la gandula d'un jardí de gespa curta i altres cures intensives. Un sol rogenc es feia pas entre quatre tímids núvols per tenyir de color sèpia un paisatge coronat per la serralada del Cadí. Després d'una respiració profunda, vaig aixecar el cap i li vaig dir al meu amic Sergi: "El món és meravellós, no trobes? No pot ser que això sigui fruit del Big Bang. Per què ens emocionen els paisatges? Hi ha d'haver alguna cosa al més enllà, algun ésser diví." El meu amic Sergi em va respondre: "Tu ets gilipolles, no penso participar ni un segon d'aquesta performance mental que t'acabes de muntar i que s'acabarà demà al matí quan l'alarma del teu mòbil soni per anar a l'oficina." Tenia raó. Allà em vaig adonar que en aquell jardí de cures intensives de la Cerdanya m'estava autoenganyant en l'intent d'agafar oxigen per afrontar el desgast que deriva de la voràgine rutinària, de la qual és impossible sortir si es vol sobreviure en aquest món de consum. Tampoc em vull entretenir en això perquè ni som un podcast de Ràdio Primera Sound, ni estic escrivint un article pel Núvol, ni cobro per fer això que estic fent ara. El cas és que l'hòstia dialectal que em va donar el meu amic Sergi em va fer pensar que encara no tenia cap secció preparada pel podcast d'avui, on rebíem el Norman, un jove expert en Fórmula 1.
Jo feia 10 anys que no veia una carrera sencera. El repte era enorme i de primeres em feia una mandra terrible. Així que em vaig aixecar de la gandula, vaig agafar el mòbil i li vaig preguntar a un fanàtic de la Fórmula 1 que em convencés amb un àudio de 35 segons de que valia la pena que mirés la carrera. I aquest àudio deia el següent. Hola, Lúria. Jo et recomanaria que fessis una transició tranquil·la cap a la Fórmula 1. Bàsicament perquè no hi ha cap esportista que tingui una carrera amb més paral·lelismes amb Leo Messi que Fernando Alonso. És un tio que clarament és el més talentós de la història del seu esport, que ha marcat la infància de la nostra generació i que té molts menys títols del que el seu talent mereix. A part, et recomano que quan miris una cursa et fixis amb la mirada d'Alonso quan s'aixeca la visera i ja em diràs si no et recorda la mirada de Totín i l'esponja. Però bueno, a part, Messi també va jugar amb André Gómez i amb Higuaín, que és més o menys el mateix que corre amb un GP2 Engine. I això, que ara no es vol molt il·lusionar i esperem veure la tercera. Doncs aquest amic del programa sabia perfectament com camalar-me i era fer-me un paral·lelisme entre l'Alonso i Leo Messi. Norman, el compres? És que ha dit aixecar-se la visera, clar, 300 per hora, jo no. Bueno, però ja la graella abans de sortir. No, típic, com a la pel·li de Rush, que es miraven així, rotllo, sí, ara et guanyaré i tal, i tornen a... Aquí no tu no comparteixes gaire el fanatisme per Fernando Alonso, tu sí. 100%. Però estàs sec per Alonso. Però és com tu per Messi. Sí, sí, això és cert, sí. Si ara em dius que si prefereixo que torni Messi o que guanyi un Mundial Alonso, fuà, dubto, eh? No, ho tens claríssim, preferiries lo d'Alonso. Clar. T'estàs tirant el rotllo, preferiries lo d'Alonso. Preferies un Mundial d'Alonso abans que torni Messi. Una victòria d'Alonso. No sé, és una decisió molt difícil. El cas és que Fernando Alonso és un fenomen i jo tinc un ventall de gent al meu darrere que m'informa i vull dir, vaig voler informar-me d'aquest fanatisme de Fernando Alonso, per què ve? I li vaig preguntar a un company de feina el següent i em va respondre amb un àudio. Primer, que el nano va acabar amb el regnat del Kaiser. Després, que el Lewis Hamilton ha afirmat que el millor pilot al qual s'ha enfrontat mai és el nano, perquè el tio fot unes sortides de l'hòstia, amb especial menció als Estats Units 2004 i Barcelona 2011, perquè va aconseguir subcampionats en Ferrari el 2010 i 2012, literalment pilotant un tractor pintat de vermell. Pràcticament. Perquè va fer la gran exhibició de Malàcia 2012, que és pura Fórmula 1 xampany. Com oblidar-la? Perquè el tio se l'emporta emposat a l'última volta, el feixista de Carlos Sainz, i el segon ja està citant per la ràdio jurisprudència per mantenir el seu podi, el que jo considero psicopatia pura. I a més el tio té personatge propi de Disney a Cars 2, i qui pot dir això? Com podeu veure, tinc unes fonts, fa que... M'estan fent la feina per mi, és brutal. No, m'han fet la secció, llavors aquí em van fer una mica el caldo de cultiu ideal, allà em podeu dir la música de Gladiator, em van fer el caldo de cultiu ideal perquè jo pogués mirar la carrera per DAZN, això sí, los destacados, tampoc fos allò ara d'aquí una hora i mitja de motor de fons, no? I... Tinc apuntats els highlights, vaig agafar una llibreta i vaig anar apuntant coses. Vale. Llavors els comentem molt ràpid, picadets, coses que em van sorprendre de la carrera. Ja no hi ha les pibes amb els paraigües tapant a los pibes. Això ja no és. Sí, per sort. A les motos encara hi és, eh? Sí. I el Conde de Godó, el trofeu també. S'ha deconstruït la Fórmula 1. Molt bé. No, això ho vaig apuntar. Després... Una cosa que em va passar, no trobava Fernando Alonso a la sortida i em vaig posar molt nerviós. Buscava un Renault blau. No, clar, no buscava, on està puto padre? Jo pensant, telefònica. Vaig invocar el nano, tothom, no, de veritat que no trobava i després vaig veure la icona de Fernando Alonso. Què tal us sembla el cotxe de Fernando Alonso, preciós, estèticament? Una preciositat, aquest verd. És que aquest any els cotxes ni fu ni fa, és que són molt, estan tots pintats de negre per un tema de la fibra de carbono i tal, que tampoc ens entretindrem. Així m'agrada, és minimalista, eh? Tu la pràctica, que el cotxe corri i el darrere... Sí, sí, sí. Vale. Una altra cosa que vaig veure és que el Russell, es pronuncia així, sí, va treure foc del motor a la volta 12 i dic, joder, sí que va xatat aquest cotxe. Ha pillat un volant. No? Sí, dic, exacte, pensava que era com algo del Mario Kart, de sobte veig que el tio s'aixeca. Quan et toca el canyó, que et pots carta, primer, i això és de loco. Joder, carta de president. Ha pillat l'estrella. La carta de president. Exacte, una carta rara. I no, de sobte jo vaig veure que s'aixecava, aixecava la mà, deia, està aquí, i dic, bueno, pues, resulta que no ha sigut del tot així. Després, dos banderes vermelles, no sabia que es podia sortir tres cops de la mateixa carrera, es pot sortir. I 15 vegades, sí. Vale. Que guapo estaria. Una cosa que em va cridar molt l'atenció, com a tothom, és a l'última sortida, l'Alonso i el Carlos Sainz tenen un impacte, un accident, en el que jo he titulat com el feixisme un xoc sense precedents. Perquè
O sigui, jo no he vist mai el feixisme confrontar-se entre si. És a dir, Mussolini i Hitler no xocaven. Sempre es diu que és l'esquerra qui està destinada a fragmentar-se, no? Mm. Per exemple, no veureu mai a Sergio Ramos i Carvajal xocant, no? Perquè sempre els ultras surten al Frente Atlético, sí. S'acostumen a entendre. I és una cosa que em va cridar l'atenció. I l'últim, ja per acabar tot això, al final em va passar com la pel·lícula Tenet, que no el vaig entendre. O sigui, vaig veure a Fernando Alonso fora de la pista i de cop pujat al podi. I dic, a mi m'estan gravando. Vas dir, m'he perdut alguna cosa, no? No, ara al revés. Aquest resum no està ben tallat, aquí ha passat alguna cosa. Després em vaig informar i ho vaig entendre. Què vas entendre? Doncs que... Aviam, no, perquè no és fàcil. Explica-ho, aviam. M'he de concentrar, va entrar la bandera vermella i això fa que els pilots hagin de tornar a sortir. Què passa? Sí. Que com que tornen a treure la bandera vermella i queda una sola volta, no poden tornar a fer una sortida, no? És alguna cosa així? No. No és ben bé. Ui, així. No, la qüestió és... El que has explicat està bé. Vale. És a dir, però no és el motiu pel qual Alonso va ser P3. Bàsicament perquè quan hi ha una bandera vermella, amb una norma que deu existir des del 1960, diguem, han d'haver... o sigui, treuen la bandera vermella abans de completar el sector 1, mm-hmm. i per tant... com que no han completat un sector, han d'agafar la referència de temps del sector anterior, que era la sortida. Val, uau, aquí és enginyeria. No havien passat tots a temps per una ratlla per dir, estan tots, aquest és l'ordre correcte. En ple 2023, sí, quan en tot moment poden saber on estan tots els pilots. Per això, abans he dit que a Haas ahir se li va robar un podi. Val, bueno, ara ja ho he entès, has vist? Jo recomano escoltar un podcast en català que es diu Bandera Blava, que sí? Han desenvolupat. És ideal per anar a dormir. Doncs, amb una hora 45, amb una hora 45 rapidet, picadet, t'ho explica tot. Sí, sí. I surts amb la carrera feta. M'ho apunto i no va en broma, a veure si puc tornar a pujar el carro de la Fórmula 1, que va durar 3 carreres, però a veure si puc tornar. Ja està, sí. Jo he acabat. Sí? Fins aquí la crònica, realment. Sí. Jo n'he pres. Sí, jo m'ho miraré amb uns altres ulls a partir d'ara. Amb els ulls d'Alonso aixecant-se la visera. amb aquests mateixos. Perquè, una pregunta, tu, Norman, el futbol què? Mira, el futbol no m'agrada, però la setmana passada em vaig comprar el FIFA. Hòstia, i m'agrada, comencem bé. Però perquè és un videojoc. Però el futbol, o sigui, t'ho juro, m'he viciat al FIFA. Tema Barça, per exemple, què? És que no et sabria dir gaires jugadors, eh? Increïble. Bé, bueno, no, ara tu aprendràs una mica de nosaltres, sí, sembla bé? Sí, i tant. Bueno, no sé si podràs aprendre gaire cosa. No et pensis. Som una font de contradicció constant. De fet, us diré una cosa, que és que jo m'informo del Barça perquè us escolto vosaltres. Això és una passada. T'ho juro, És una pitjor, la pitjor font d'informació. No, però és que me la bufa. Jo vull escoltar, aviam, què opina el Mel. Si torna o no. Vale. Si és cou. Exacte. Si torna o no. No, jo dic perquè tenim molta cosa apuntada, però realment... Anem a parlar del que t'interessa. Anem justos de temps. Recordar que hi ha un clàssic de Copa d'aquí re, que vam guanyar la Lliga, que el Madrid també ho va fer, que seguim a 12 punts. Fem una porra. A la Lliga. Porra del clàssic, això sempre agrada. La porra del clàssic de dimecres. Hòstia, jo és que sóc molt... Partim amb l'avantatge d'un 0-1 al Bernabéu. No hi haurà ni Dembélé, ni Christensen, ni Pedri. Ni De Jong. Ni De Jong, hòstia, aquesta és la... No hi ha ni... Heavy, eh? Ni Christensen. Ja, que ja he dit el segon. Pronòstic. El primer convidat. Ja que ens has escoltat, ja has vist com està l'optimisme / pessimisme envers el Barça. Sí. Pronòstic. Jo... I, a on es juga? Al Camp Nou. Serà l'últim clàssic al Spotify. Al Camp Nou, tal com el coneixem. És un Barça-Madrid. És mentida. És semifinals de Copa del Rei. A l'anada vam guanyar 0-1 al Bernabéu. Sí, un petit de puta merda. I necessitem mantenir aquest resultat. No, és perquè tinguessis el context. Què és futbol, bàsquet? Futbol? És futbol 11. Juguen 11. Sense cartes? I no hi ha cartes. De moment. Mira, me la jugo i dic... 4-0. Ah, visca, m'agrada. Vale. La porta, visca. Fa de popular. I tu, Mener, què? Jo 0-0. Bé. Trencaré la meva línia editorial de descontrol. 0-0 en un partit terrible, defensiu, on aguantarem les embranzides del Real Madrid. Estem fora. Sí? Uf, estem fora. Vale. 1-3. Hòstia puta, massa què? Jo anava a dir 1-1. I passem. Quins nervis. Sí. I redit. Jo 0-0. Molt bé, partit sumem, super bajonero, marronero, algú Gavi expulsat, de veure. Indigne. Crec que el derbi Sant Andreu a Europa va ser més emocionant a nivell de futbol que el que es viurà aquest clàssic. No sé, tinc aquest pressentiment i potser m'equivoco, però en fi, jo crec que estarem a la final, però passant per un partit realment insuportable. I també, no sé si sabràs tu això, Norman, però hi ha un jugador que es diu Ansu Fati. Sí. Vale. No, més que res perquè ha estat notícia i no perquè hagi marcat el gol, que també, sinó perquè el seu pare la setmana passada explicava que és que el meu fill ho passa malament perquè li falten minuts i bla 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 bla. Vamos, sortia als mitjans a rajar de la situació del seu
del seu criu. Si vosaltres fóssiu esportistes d'elit, veia gall... Sí, sí, ha vingut el Pep Guardiola de convidat. I el vostre pare o la vostra mare surt als mitjans a dir això, què li diríeu o què faríeu? Jo em desentendria públicament. En plan... Sortiries, eh? Sí, tu? Sí, sí, públicament plan, diria... Oye, mira... lo que ha dicho mi madre... Ni puto caso. Sí. Vale. I de fet, si el Lanzo encara viu amb el seu pare, m'aniria fora de casa i li diria, mira, tu aquí te quedes i no et passo la pensió, perquè Lanzo és el que li està pagant la vida de locos que deu portar el seu pare. I, clar, jo com va dir el calvo de Fast and Furious? Toretto. La família és lo primero, pues, a tope amb la família. Pues, mira, intentaria aguantar. Aguanta. Clar, jo depèn del que diguin. Si el meu pare hagués dit el que va dir el pare d'en Sofati... Sí, fes-te la idea que diu el mateix. Sí. Vale, doncs llavors hagués sortit a fer un comunicat. Bueno. Hagués vingut algun podcast de referència com Desobediència Corifista. A dir-ho, no? A dir que vull no, hablar. Vull hablar, exacte. I tu, Norman? Sí, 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 jo sortiria a parlar, sempre crec que és el però millor. Per dir, sí, el que diu ma mare o el que diu mon pare és totalment cert, estic fins als ous i... No sé, no sé, aquí, clar, clar, no sé, depèn de si el que diu és per fer pressió o és cert, no? I si no t'ho comunica prèviament, aquest familiar? Que, Ah, ui, el pelo, vull dir, escolta. És que jo crec que... El dinar del dissabte... Surt a crims. És que... El dinar del dissabte l'expliquen aquí. Doble capítol. Jo estic d'acord amb tu, Balada, que crec que és una cosa que Ansu no sabia. Vull no, totalment, ja. Jo crec que no. Zero premeditada. Bueno, això també passa per tenir de mànager a familiars, eh? No, és que no és el seu mànager, el que passa és que s'ha atribuït el mèrit d'estar a totes les fotos, absolutament totes les fotos, i aviam, jo crec que ser el familiar proper d'algun jugador d'elit que casualment té el 10 del Barça potser té cert renom, però jo crec que això no et dona llum verda a poder carregar-te idees o pensaments que pugui tenir el teu propi fill, que és qui juga. Però bueno, en fi, això els hi deixo a ells, a tot el mar de... Que tenen, perquè anem ja a l'última cosa abans de continuar amb el que portem a continuació, i és que no sé si tampoc sabés això, Norman, però hi ha una campanya contra el Barça, tio. Ah, sí, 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 també. Tio, també, sap tot, és que jo vaig deixant-li anar les coses com no, si no, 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 està bé, està bé. I és que avui mateix, avui és dilluns, això s'emet, es grava, diguéssim, i es publica un dimarts, però... Ho fas directe, no? Exacte, sí, al final, aquests termes, Tebas, saps qui és? Sí. El president aquest de la Lliga ha portat proves falses a la Fiscalia involucrant a Bartomeu i Rossell amb el cas Negreira, i el Barça ha fet un comunicat demanant-li que dimiteixi, tal com va fer Tebas, referint-se a la porta sobre el cas Negreira. Bueno, una mica de baralla de col·le, però portada a una esfera totalment enorme i inaccessible, evidentment, per nosaltres. Acabarem pringant d'alguna manera amb tot això, perquè la UEFA s'ha fotut. A mi, sí, o sigui, sí, per la via de la Lliga ja s'ha vist que no placa prescrit, però la UEFA té la paella pel mànec a l'hora de decidir els clubs que participen a la seva competició. I si de forma interna, és que al final no hi ha intermediaris, no hi ha una entitat jurídica superior a la UEFA que pugui jutjar les seves decisions, crec, segons el que tinc entès, per fer entrar o sortir els equips de la Champions. No hi ha un tribunal de competició. Hi ha el TAS, però el TAS aquest... Ja, és aquells òrgans que són... Que m'expliquin quan ha canviat una... Crec que alguna cosa va fer Nervatge i tal, però jo tinc entès que tenen bastant la paella pel mànec a la UEFA a l'hora de decidir res. Tu entres, tu no. I amb la merda de la Superliga, que es va xiular l'himne... Bueno, que s'ha estat xiulant l'himne al Camp Nou de la Champions i tal. Si venen a per tu, t'has cardat. Doncs mira, li poso un 6, però no deixa de ser així. Estem fotuts, estem bastant fotuts, però hi ha un tema que és que si el Barça no participa a competicions europees, crec que surt perdent la competició europea, i crec que a nivell d'interès televisiu... Però si no estem participant en els últims anys... No, l'Europa League... Però que tornarà Messi, League, si torna Messi, deixar fora Messi de la Champions League, deixar fora el Barça, té un impacte mediàtic que tampoc no interessa a nivell de negoci. Això és com dir que Tebas no deixaria que Messi sortís del Barça l'any 2020 i que ara té ganes de que torni per salvar la imatge de la Lliga. És al com final, quan el poder... És com quan vam dir la Unió Europea no ho permetrà, això. Una mica. O és l'Europa ens mira. No, és que els catalans, a més, tendim a tropassar amb les mateixes... entrebancar-nos amb les mateixes pedres. Perdoneu. No està bé que has corregit la frase. Sí, una frase sí, que dius entrebancar-te l'has corregit. Meravellós. Doncs fins aquí l'actualitat del Barça, perquè sincerament no em ve gaire de gust continuar parlant del Barça, perquè tenim el clàssic a la volta de l'esquina, com qui diu, i li farem el favor al Norman de no donar la xapa amb el futbol. Però jo em consta que tenim més temes poliesportius a tractar, és així massa? És correcte. Si amb... No ho sabut ni de dir, ja vingut la música. Vale. Porto una secció que crec... Sí, merci, Balada. Crec que és bastant... o pot ser polèmica.
Els últims, per mi, els últims 10-15 anys han sigut, esportivament parlant, una animalada. O sigui, hem tingut segurament els millors esportistes de la història, o quasi bé en moltes disciplines, si no en totes. I avui vinc a demanar-vos que fem o que prenem la... li he anomenat la decisió. La decisió. Com l'Antoine. Vale? Sí. Avui, entre els 5 membres que estem aquí presents, deliberarem qui és el segon millor esportista de les nostres vides. Per què? Perquè em sap greu, Norman, si no ho comparteixes, però Messi és el primer, sense cap mena de discussió. M'agrada. Aleshores, hem de deliberar qui és el segon... Això no és una democràcia, aquí no és debat. Exacte. Qui és el segon? Jo li he preguntat al xat GPT qui creia que eren els 16 millors esportistes dels últims 20 anys. M'he deixat alguns, alguns els he tret, alguns els he posat, i he fet un bracket, vale? Un contra un. Aleshores, vosaltres sou 4, és parells, i vosaltres sereu qui triarà. Si esteu empatats, si són 2-2, jo decidiré quin dels dos avança. Això ha de ser ràpid, sí? Dic primera ronda. La primera ronda és Usain Bolt contra Chris Froome. Coneixem els dos? No. Vale. Per tant, passa... Usain Bolt... Un és ciclista, el segon és ciclista. El segon és el millor tot ciclista. Dit. Dels... Vale. Tot dit. Amb els ciclistes es dopen. Usain Bolt. Sí, Usain Bolt. Usain Bolt. Vale, el home més ràpid del món. Perfecte. Ho tenim claríssim. Sí. La segona és Lewis Hamilton contra Serena Williams. Serena Williams, la jugadora amb més grans slams de la història, segona jugadora o primera jugadora amb més grans de la història, i Lewis Hamilton crec que no cal tampoc explicar molt. Serena Williams. Hamilton. Serena Williams. Em sembla duríssim que s'elimini en primera ronda a un 7 vegades campió del món de Fórmula 1, el tio que té més podis, més victòries el i més podes. El cotxe aquest de Bassol. Exacte. Jo crec que això al final, no 80... com el d'Alonso no, el 2005. És el que he dit el Norman abans, 80% enginyers. Hem dit que això ha de ser àgil. Perdó. Val, seguim. Vale, uns altres quarts de final. Fernando Alonso... És que, aquí em tens, aquí em tens. Contra aquí em tens. LeBron James. Home, està claríssim. Hòstia, tio. Aquí ja no em tens. Està claríssim. Està claríssim. LeBron James. LeBron James. Sí, LeBron James. Com que LeBron? Estàs... Mare, prou. Fa mal, però LeBron James. Sí. Sí. A la primera fora, vinga. Vale. La primera de canto. Pam, Alonso tot pel cul. Després, Rafael Nadal o Simone Biles. Hòstia, aquest és molt difícil, eh? La gimnasta molt, que guanya medalles. Simone Biles és la millor gimnasta de la història. M'agrada anar aviat com a Nechi. Sí. Ai, ai. Què vol dir la gimnasta que guanya medalles, imagino, no? Que guanyarà... Li diuen així a casa seva. Va, ha de ser àgil. Simón versus... Rafa Nadal. Rafa Nadal, perquè el conec, i l'altre no. Hòstia. Jo no... Pensem... No, jo dic Simón. Vale, perdó, pensem que és el millor esportista de les nostres vides, és a dir... Clar. No ha de ser àgil, eh? Simón. Sí. Simón Biles. Sí. És millor que ningú d'aquella categoria. El no. Rafa Nadal sí. Potser no és el millor tenista de la història. Potser. Però perquè no hi ha slams. Vale. Roger Federer. Quants grans slams té? Roger Federer. 22. Saps, va, Simón Biles. Roger Federer contra Cristiano Ronaldo. Home, està claríssim. Roger Federer. Cristiano Ronaldo. Però què dieu? Home, tio, l'Uria. Però sí, Cristiano Ronaldo. Està en el top 5 de millors jugadors de la història. Però què dius, tio? Clar que sí que ho està. No, però és una lluita. Sí que ho està. Vale, sisplau, prou. El tenis és un esport de memorialista i no es pot aguantar. La gent que juga a tenis. Eliud Kipchoge. Eliud Kipchoge. La primera persona a la història que ha corregut una marató per sota de 2 hores, o Kobe Bryant. Hòstia puta. Jo la tinc claríssim. Kipchoge jo. Clar, què és millor? Sí, marató, sí. Jo dic Kobe Bryant, però perquè al final són els que conec, però si els conec és per algun motiu, és perquè han sigut més transcendents. Sí, és la teva vida. La teva justificació l'has fet 4 vegades. Kipchoge, guanya Kipchoge. Sí, Kipchoge, 3 contra 1. Vale. Stephen Curry. Uf, aquí em tens, Katie Ledecky versus Katie Ledecky. Katie Ledecky és una nadadora del 1997 que ha guanyat 30 medalles d'or. En blanc i negre, cap mèrit. Stephen Curry. No, és del 1997. O sigui, va néixer el mateix any que tu. En blanc i negre. Stephen Curry. Stephen Curry, from downtown. Uns triples. Després, l'última, i aquí, sisplau, sigueu intel·ligents. Michael Phelps contra Novak Djokovic. Siguem intel·ligents, home, Michael Phelps. Michael Phelps. Vale. Una pregunta, on és Michael Schumacher? Vale. Al seu llit. No. Per què no he posat... Fora de pista. Per què no he posat a Michael Schumacher? Perquè jo... Va guanyar la majoria de mundials abans del 2005,
que jo no me'n recordo de res. És molt bèstia això que has fet, eh? Aleshores, demana perdó. És, no, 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 és de les nostres vides. I com que la secció... Pues ja ha demanat un xat GTP, ha dit. Un segon. Hem portat a Norma en el programa, hem eliminat tots els pilots de Fórmula 1 en primera ronda i no hem posat el millor. No, no, és que a més... No l'hem posat. O sigui, mira, mira, mira. Està a Honorable Mentions com a massa petits. Mai més gent. Òscar, Òscar a la trajectòria. Òscar a la trajectòria. És una memòria amb això? Però és que, perdó, sabeu per què ho he fet? Ho he fet amb tota la intenció del món, perquè, o sigui, Michael Schumacher, amb nivell de trajectòria, títols, tal, es pixa la trajectòria d'Alonso. Hauria d'haver posat a Michael Schumacher en lloc d'Alonso. Ara vols acabar quarts de final? No, no, no. Hem de començar a córrer, eh? No, però les semis són 4 i 4. Bueno, sí. Dos i dos. Ah, ja són semis, vale, vale, m'he espantat. Ara no es pot argumentar. Ara àgils, eh? Vinga. Estic molt tens. Usain Bolt o Serena Williams? Usain Bolt. Bolt. Serena Williams. Ha guanyat Bolt. LeBron James, LeBron James, Simone Biles. LeBron James. LeBron James. LeBron James. LeBron James. Vale. Quants mates ha fet Simone Biles? Mesurant 1,40 m, crec que és difícil. Sí, sí. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo o Eliud Kipchoge? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Què Eliud Kipchoge? Cristiano Ronaldo. I vale. Leo Messi. Que és primer, que Messi és el primer, clar, que estem decidint el segon, que no t'enteres, que no t'enteres. Vale, l'Aitor s'està descollonant perquè ha pensat el mateix. Stephen Curry o Michael Phelps? Michael Phelps. Vale, semifinals, àgils, eh? Usain Bolt o LeBron James? Hòstia, Bolt. Aquesta és dificilíssima. Bolt. Bolt, perquè LeBron James Bolt, és el millor del seu esport. Clar, és el millor... O sigui, Bolt és l'home més ràpid del món i no té molts competidors. És que sou burros, és que sou burros. Us estic dient les nostres vides, que els hagueu vist. Tu, Michael Jordan, en directe, no li has vist. Jo he vist The Last of Us, eh? Ah, no, The Last Dance. Infectado. Usain Bolt o LeBron James? Hem dit Usain Bolt. Sí, Bolt. Usain Bolt. Una cosa, i Pele. I prou. Cristiano Ronaldo i Michael Phelps? Cristiano Ronaldo. Ronaldo. No. Sí. No, pues digues Michael Phelps, que la boca. Phelps? Michael Phelps. Vale, i jo, oh, jo com que us he dit, si empatàvem, deliberaria jo, no. Michael Phelps. No, ens patem el vi... Oh, my God, ens patem el vi. Vale, i entre Usain Bolt i Michael Phelps, el millor esportista de les nostres vides, el segon... És claríssim. Qui té més medalles? 3, 2, 1... Phelps! Merda, no sé quin és! Usain Bolt. No. Tu has dit Phelps. He dit Phelps. Ja, però hi ha 3 Bolt aquí. Tu has dit Bolt? Sí. Ah, vale, doncs ja. Vols dir? Sí. Hi ha molta energia. Un moment, qui té més medalles? Usain Bolt és el segon millor esportista de les nostres vides. Segons els 4 idiotes amb els que estic compartint. No, és Michael Schumacher i el tercer és Usain Bolt. El que té molt mèrit és que Bolt ens ha guanyat amb 40 segons de la seva vida, perquè són els 9 de Tòquio, de Pequín i de... Això va en contra... Varios 200, no? És TikTok, és això va en contra, exacte, va en contra la filosofia. Ja supera els 40 segons. Uns bons 40 segons i... És suficient, eh? Això és conyadíssim. Això és de cunyat, però és de cunyat. Estàs fent un programa. Vaya programet, tio. Vaya programa que estàs entre el test i ara això. Vaya puto programa. Vaya programa. Anem a les mencions honorífiques dels... Vull dir, no dels morts, dels que no han entrat aquí a la part. No he posat, torno a repetir, no he posat Michael Schumacher perquè va guanyar els mundials, que jo no havia quasi ni nascut. Jo és que era molt fan de Schumacher. És la meva vida. Em xupa un ou haver fet vosaltres la secció. He posat també com a menciones honorables a Diana Taurasi, que és una jugadora de bàsquet que ho ha guanyat tot 25 anys sense parar. I després he posat a Kilian Jornet, que hòstia, Kilian ha guanyat absolutament totes les curses en les que ha participat, s'ha posat a la línia de meta i les ha guanyat. Hòstia, jo tinc un altre nom, però és que no el sé pronunciar bé. I ara m'has recordat per dir Kilian Jornet. I jo crec que no ho és encara, però ho serà. Que és la Courtney, l'atleta americana que corre, que corre ultras. Sí. O sigui, fot por els temps que fa. Sí. Al nivell de dir, aquí hi haurà un canvi molt, molt heavy. I... Aquest era el nom inventat del programa? Era aquest. No, aquest no m'han inventat. Encara està pensant. I Obediència Massista, no. Que serà un podcast d'aquí 10 anys, que farà una mica el que nosaltres, diran a Duplantis, que és un saltador de pèrtiga, sí. El friki de turno, el que supera el rècord cada sí, any. Sí, que cada any perquè supera pasta, el rècord. Perquè cada vegada que superes el rècord. De debò? Sí, de fet, on és el sostre? No, no, ell diu que, o sigui, que encara té... L'ha saltat fa temps. Pulgada a pulgada, encara no en té, diria la pel·lícula. De fet, va centímetre a centímetre, perquè cada rècord no sé si són 100.000 o 200.000. Un. Si el fa a la Diamond League... Si salta molt, s'enfada.
Que paradox. No. Sí, exacte. No, perquè, sí, no? Perquè no, perquè tu has de passar un llistó. Exacte. Tu pa... Ja, però si salta més enllà del llistó... No. Compta el llistó. Clar, compta el llistó. Ah, vale. Ell, i el llistó qui el posa? Qui jutja? El jutge. Ell. El tas. Ell. Sí, ell diu, posa'm el llistó a tal. O sigui, tu, si ara et federessis atletisme, tu podries anar a Sabadell, a la pista coberta, sí, i dir, vale, poseu-me'l a 2,50. Vale, perfecte. I aniries allà i passaries per sota. I no hi ha ningú que ho posi a aquella alçada, eh? Ja, ningú Adrià, posa aquella alçada. Qui està posant eh? El llistó en el món dels podcasts? Qui posa el llistó? Entra fort, eh? Vale, fantàstic. És que quasi em preguntes, jo com és que no ho sé, qui entra fort. Nosaltres segur que no. Hauríem de posar pitidors o no? No, m'agrada aquesta resposta. Doncs ja hem decidit quin és el segon millor de les nostres vides, comptant que som gent de la generació Z, bla. Les honorable mentions, doncs quedem amb Michael Schumacher, perquè jo coincideixo amb tu, Norman, era la meva infantesa. Però bé, la gent a YouTube i on vulgui, que comenti, que ens digui noms o que ens insulti per l'aberració que hem fet, si és que consideren que hem fet alguna aberració, com per exemple no posar segon a Cristiano Ronaldo. Però bé... Tio, això és un debat a part que haurem de fer un dia. Posar els dos primers que siguin Messi i Ronaldo. Sí, és que no m'amago. Per mi hi ha el futbol i després ve la resta. Ja està. No, és el que hi ha, no passa res, vaig de cara. Ja està. Dit això, tanquem tot el que vindria a ser la tertúlia. Hem après molt avui. Bueno. Molt avui. Però jo crec que no hem acabat. No, perquè aquí en aquest programa portem... Quan portem? Gairebé una hora? 55 minutets. I encara no s'ha parlat dels temes importants, de veritat. Hem parlat de molta tonteria i no s'ha parlat del que la gent vol que parlem. Som-hi. Enxampen a Juliana Canet fumant en un bar. Ven aquí, moveremos muy juntitos las caderas. Vamos a bailar y a... Arriba a la secció on parlem dels temes que preocupen a la gent de veritat. Jo, recentment, una afició que tinc és caminar per Barcelona, busco un bar, busco un banc, m'assento i escolto de què parla la gent. Ho he fet per gràcia aquest cap de setmana. Per què vaig per gràcia? Perquè tinc un somni, que és trobar el Guillem Gispert i demanar-li, sisplau, que Manel torni. Aviam si el trobo un dia d'aquests, ja us explicaré. I... De què parla la gent de Gràcia? He parat l'orella. De què estan parlant? Pues parlen del que parla la gent de Gràcia, pues de veganisme, de menjar ecològic, envasos reutilitzables, perquè són els trending topics. I després també parlen dels temes que us vinc a comentar. Aviam. Vinga, va, primera notícia que s'ha de parlar, on està la polèmica, on està la premsa groga, és Ana Obregón, mare als 68 anys. Us llegeixo la notícia. Aquesta setmana ha saltat la polèmica quan la revista Hola... Hola, perquè té molt... Sí. I a davant també, eh? Exacte, perquè fan en castellà i és... Hola! Ha publicat que Ana Obregón ha estat mare a 68 anys d'edat a través de gestació subrogada, gestació outsourced, en anglès. El bebè ha nascut a Miami, Estats Units. La notícia ha despertat una allau de crítiques cap a l'actriu i ha iniciat un debat ètic sobre aquesta tècnica de reproducció assistida que està prohibida a Espanya. Una de les teories més impactants és que la criatura és, ha fet servir l'ADN o l'esperma del seu fill difunt, Alex Lecchio, a través d'esperma congelat. Això s'ha desmentit? Doncs aquí, com un programa amb rigor, desmentim aquesta notícia. Per això la comentàvem, per desmentir. No és veritat, eh? Gent de l'entorn de Ana Obregón ha dit que era absolutament impossible que recuperés la il·lusió per viure i que la solució ha estat aquest bebé. Mare de Déu. Aquí vull que com a podcast ens posicionem, és un tema una mica delicat. S'hauria d'haver... abans que anar a comprar un bebé. Aquí tenim el primer pito de la segona temporada. Mare de Déu. Núria. Jo, com a home blanc i heterobàsic, no opinaré d'aquest tema. No, cony, què cony? Sabia que et faria pànic aquest tema. No estic a favor de la gestió subrogada, no ho estic. És una vergonya tot, o sigui, ara, després del pito, és una vergonya tot, però tot, o sigui, 68 anys, gestió subrogada, o sigui, tot és una vergonya. Tot. Jo perdoneu, però que estic assimilant. Tot torna a l'elitisme, és que no pot ser que per al caprichito de que mal estoy me coja un vuelo a Miami, que aquí sí que puedo tener un hijo d'aquesta manera. No. No, és que no. En contra. No, completament en contra, ho va fer això també. No, és que anava a dir un nom d'un pilot inventat de Fórmula 1. M'ha vingut. Era un molt bon moment. Era el millor moment. Quin nom hauries pogut dir? No, en què estaves pensant? Què anaves a dir? Ja llançaré. Anava a dir, això ho va fer... Ja, però quin nom? No, te'l diré perquè llançaré més endavant. Queden dos minuts. Tens 5 o 10 minuts, o sigui, afanya't. Vale, aquí la pregunta que tinc és, sabia que l'Úria seria un tema que no li agradaria molt. L'Úria, si per 20.000 euros poguessis comprar un fill biològic de Leo Messi, ho faries? Hòstia.
Clar, parlem-ne. És parlem-ne, no? És més barat sí, que un gol, és que igual els clono com los niños del Brasil, em faig o representant... O los niños del cor. No, però Los Niños del Brasil és una pel·lícula que clonen nens de Brasil i es fan d'ètnia nazi. Jo faria el mateix amb el fill de Leo Messi. Em faries nazi. No, bueno, això que ho decideixi ell. Però sí que els aniria clonant i em faria representant d'ells. I l'última reflexió que trec d'aquest tema és que Fernando Alonso no té fills biològics. Com a país és un fracàs que no tinguem un... S'ha separat, eh? S'ha separat, ha deixat la parella actual. Ja no tindrà sueño. Era un xiste de puta merda. No l'he entès gens, però és igual. No sabeu qui era la seva parella? Ah, no. Era Andrea Schlager. Això no tinc moltes, ja, però això fa 25 anys. Ja no és aquesta? Home, no. Què dius, tio, que no és aquesta? Que nunca volverà. N'ha tingut 25 des d'aleshores. Hòstia. Se m'ha caigut un mite, tio. Vale, la reflexió és que com a país que no tinguem un Fernando Júnior destacant en Cars és un fracàs de dimensions bíbliques, així que si ho hem de fer a través de gestació subrogada ho farem, ens posicionem a favor com a podcast. Un parell de temes, tinc un parell de notícies més. Vinga, una altra una mica polèmica. Risto Mejide té nova parella i no se podia saber, la parella té 20 anys un altre cop. En les darreres setmanes també s'ha parlat de Kiko Matamoros, que està amb una noia també de 20 anys, i segons ell la frase de Kiko Matamoros és que l'edatisme o bellisme és la tercera causa de discriminació en aquest país després del racisme i la homofòbia. No puc. Per tant, es parla de Font... Font ell mateix. Sí, sí, sí. Val. Us preocupa l'edatisme? No. Tenir a mi preocupa, en sèrio. Discriminació. Ara no em passaré, però ara, a mi em preocupa que se'ls doni tanta veu i tant de vot a gent profundament... No, però profundament... idiot, o sigui, amb opinions de merda, perquè és que em sap greu, però hi ha unes opinions, que hi ha uns límits, no? Sí. Per mi, per poder opinar. Jo insto la gent que està escoltant, no, acaba. I crec que aquesta gent sobrepassa els límits cada cop que diuen, és que cada cop que diuen una cosa, és una tonteria, és que sempre. Jo realment recomano a la gent que escolti, vull dir, en base a aquest afer, que escolti l'opinió de la Laura Grau, del Matina Codina, i del podcast de la Rebassada, del nostre Mir Marlesan, que van parlar sobre aquest tema. Res més a afegir. Sí. O sigui, que surti Risto a la defensiva a una entrevista amb Roger Escapa em va semblar força lamentable, i tant Laura Grau com els membres del podcast de la Rebassada crec que donen una opinió boníssima i deixen a lloc a Risto. Així de clar. Això Bernie Eccleston amb 90 anys va ser pare. Veus? Aquest inventat, no és inventat. No, aquest existeix, aquest existeix. Ah, que cabron, eh? El doble joc psicològic, eh? Aquest existeix. No, existeix. I si va ser pare amb 90 anys el 2020... I amb esperma seva. Sí, sí. Bueno... Sí. No, tampoc ficaria no, sense detalls, no? No ficaria la mà al foc, però en principi sí. Crec que hi ha un risc. Sí. Amb una, riscos, amb una noia bastant molt més jove que ell. Clar, si tens 90, hòstia. Sí, sí. Clar, no és, si té 60, no, segueix 30 anys més jove. Que és fàcil, que si és una Maria Isabel, és magnífica aquesta. Vinga, va, últimes dues notícies, molt ràpides, que les comentem per sobre. Una és que s'ha cremat la imatge de la Verge del Rocío en plena processó de Màlaga. Hòstia. Purificació? No sé si heu vist les imatges, són una mica impactants. Em sap molt greu, però les imatges acaben sent gracioses. A mi m'han fet certa gràcia. En plan... Per hi ha gent creient que suposo que això és molt delicat, però bueno, la imatge de gent intentant apagar-la amb les mans ha estat una mica rara. És impactant. No l'he vist jo aquesta imatge, però hòstia, és el primer que faré el sortir. Hi ha gent que ha ficat les mans a... Sí, hi ha gent hi ha un noi que comença a fer com amb les mans com intentant tirar el foc cap a baix. És... Que se queme todo, no? Semblava, bueno, una mica com el que tu vas veure de quin pilot és que es va encendre. Russell. Turbo. Una mica el mateix. Jo ara estava pensant si Messi es clamés jo què faria. I l'abraçaria. L'abraçaria. Sí. Ens fondríem en una abraçada, m'hagués ben dit. I últim punt del dia, va, última notícia, que és un clàssic d'aquesta secció. Shakira ha marxat de Barcelona, s'han anat a Miami amb les criatures i tanca aquesta etapa, que espero que potser és l'últim cop que surti en aquesta secció. Sempre parlem de la Shakira, que hem parlat de la Shakira. Bueno. Com heu viscut aquesta notícia? Us ha afectat personalment? Fatal. Païn-la perquè ho acabo de conèixer. Ha marxat a Miami amb les criatures. Guaita el Basté avui. Ah, jo crec que ja ha pagat la resta. Ostres, una cosa més, el Basté. Sí, i just està sonant bueno, Shakira. I el tècnic diu, no ho he fet jo, però mira, escolta, timing. No sé, absolutament indiferent. Vull dir, no m'afecta. Sí. Bueno, la veurem aviam al Gran Premi de Miami, aviam si està per allà. Tot i que a vegades foten a gent d'Aràbia Saudí per allà. A Aràbia Saudí foten a gent random per allà. No sé, van a Will Smith. Ha tancat el cercle. Doncs veurem la Shakira a Miami en el pròxim Gran Premi d'aquí un mes. I què escoltarem? Messi. Escoltarem la revisió de la cursa. En el seu podcast és Bandera Blava. Molt bé!
Pensava que no te'l sabries. Home, sí. Jo per un moment dic, què diu línia blava, rotllo? Com si fos el metro. Així. I m'hagués fet més gràcia. Doncs fins aquí l'actualitat de la premsa groga. Fins aquí. Agraïu que s'hagin parlat d'aquests temes? Sí, a mi m'agrada molt. Perquè a mi m'agrada molt. A mi si no em censures em quedo sense feina, però... Són coses que surten al meu timeline durant una setmana sencera i penso, no tocarem això que a mi em crea neguit? I mira, sí, sí. No dorms, es nota que no dorms per les nits per aquests temes. No, no, al contrari, quan estic dinant trec el Twitter i dic, hòstia, mira la Shakira, marxa a Miami, mira com es crema la Virgen de Màlaga, i ja passo i vaig a lo següent. Però em sap molt greu dir-vos que lo següent és acomiadar-se. Bueno, un principi i una fi. Norman, què tal? Com t'ho has passat? Molt bé, molt bé. Se t'ha fet ràpida aquesta molt. Hora i poc, gairebé molt, hora i cinc molt, de programa. Volta ràpida, molt, no? Molt, quan vagi, quan vagi a buscar el cotxe i a pagar el pàrquing potser no tant. No, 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 això ho dius que passa ara parlem, ara parlem. Això no, no està subvencionat per la Corpo. Nosaltres els Patreons. Doncs realment ha estat un veritable plaer. Hem après molt, jo crec que no, no, fora conya, és que he pogut fer la conyeta i tal, però a mi em venia de gust tenir especialista a la Fórmula 1 i això ho vaig dir fora de càmera. I jo sense conyes també m'he reenganxat. Aviam si el proper, la propera vegada no et mires un resum de 30 minuts i et mires un capítol. I més t'ho diré, avui l'he vist sencer. I es ve el pitjor Gran Premi de Baku de la història i veuràs un Gran Premi suporit. Jo demano que a Bandera Blava hi hagi una aparició, dona-li dos minuts de Lúria al final del podcast a fer la seva valoració del podcast. Faig un àudio del que he dit. Momentos destacados, coses que m'han cridat atenció, pam, pam i pam. Però, vale, però... O sigui, treus les coses de Fórmula 1 d'aquí i poses les coses gracioses, vale? Que necessito unes quantes. Com? En plan, el proper cop no has de dir res. Sí, vale, exacte, vale. D'aquest sí, estil. Sí. Bueno, que vegi. Doncs, companys, ara sí, ens acomiadem. Tornem no la setmana vinent, sinó l'altra, perquè és dilluns sant. Oh, una mica festa, tu. Feliç Setmana Santa, estimada audiència. Feliç Setmana Santa, companys. Norman, moltíssimes gràcies una vegada més. A vosaltres. Audiència, subscriviu-vos, like, aquestes pollades, comenteu el que us vingui de gust, sempre sense faltar, si possible. Dit això, i sempre, perquè tenim un clàssic, cosa que no s'ha comentat prou, puta Real Madrid! I visca Fernando Alonso. A partir de hoy, le vendaré los ojos a mi corazón.